quart any, els alumnes de 6è han decidit representar una obra de teatre amb la finalitat d'aconseguir diners per a pagar l'excursió de fi de curs. Enguany, el nostre director ha triat una obra força difícil i complicada. Cada any ens cargola més. El mes d'octubre vam començar a preparar-la i des d'aleshores hi hem estat treballant. De totes maneres, ens hem passat molt bé. L'obra que ara us presentarem, la versió teatral de la pel·lícula Mary Poppins, té dos actes, entre els quals podeu aprofitar-ho per estirar les cames. Però volem explicar-vos que ens veurem obligats a fer uns quants entre altres, que intentarem que siguin el més breu possible, per canvi de decorat o de vestuari. Per tal que poguéssim participar la majoria de nosaltres, els personatges més llargs són interpretats per dos alumnes. Per facilitar-vos el seguiment de la representació, hem pensat que aniria bé presentar-vos tots aquests companys nostres, que reparteixen un mateix paper. La Laia Pagès i la Melanie Montesinos donaran vida a la senyora de la casa, Mrs. Winifred Banks. El senyor de la casa, Mr. George Banks, serà interpretat per Mario Sanz i Pau Lasso. Mary Poppins serà interpretada per la Kecia López i la Laura Daulat. La nena Jane serà l'Adriana Sánchez i la Roser Sala. El personatge de Michael, el nen, serà interpretat per en Billy Conti i en Lluís Fredel. I finalment, el paper d'en Ben. Podreu veure en Xavier Ballesta i en Mauri Laval, que ara mateix entrarà per aquella porta.
Falten 3 minuts i 6 segons. D'acord, senyor. L'almirall manté això de la puntualitat per norma. El món es regeix per l'horari de Greenwich. I Greenwich segons diuen per l'horari de l'almirall Cook. Almirall, bones tardes, mariner. Puc saber quin camí segueix? Vaig amb un mordisset. Porto't un grup que vol anar fins allà. Apunti-ho al quadern, senyor Bitàcora. D'acord, senyor. Li donaré un consell, mariner. Hi ha senyals de tempesta sobre el meu mordisset. S'està formant una borrasca en aquell sector. Gràcies. Navegaré amb atenció. Ja hi som. Carrer de la Cirera, número 17. Residència de l'honorable George Lack. No vull tornar a veure-la. Però jo no vull que marxi. Hola, hola, hola. L'almirant tenia raó. I a Maragassa de la Brossa no hi ha cap dubte. Thank you.
em permet, ja l'ajudaré. Li deu pesar molt, oi? Feliz y contento, parezco un rey montado en su corcel. Gràcies. Cuando el hogar vuelva a encontrar, has de luchar. Mi vida es toda placidez. Haig de parlar de dos nens. Ah, molt bé, molt bé. Ser hombre en Inglaterra, bella cosa es. El hombre aquí lo es todo en 910. Gran señor de mi casa. El jefe, el rey, a los vasallos, sirvientes, mujer, niños. Trato firme, pero cortés. Nobleza obliga, las 6:03. Y los niños muy sumisos esperan ya, cenados y de pie. Luego los voy a acariciar y suben a dormir. ¿Cuál gran señor yo vivo aquí? Pero, ¿qué deies, dos nens? Que no estan aquí. Què? Que no estan aquí? On han d'estar aquestes hores? No ho sé. Que no ho saps? S'han perdut. Katie els ha buscat per tot. Molt bé, anem a aclarir aquest punt d'una vegada. Posem la policia, per favor. No crec que sigui necessari molestar la policia. El que ha passat... No intentis explicar-me el que ha passat. Un fet, només un fet, està clar com la llum del dia. Katie ha estat negligent amb les seves funcions i li diràs que... Ha marxat, no és veritat? Sí, ha marxat. Escolti'm, sóc jo, els bancs, al carrer de la Cirera, número 17. Es tracta d'un assumpte urgent. Desitjaria que enviéssiu un policia el més ràpid possible. El policia ja està aquí. Què? Quina rapidesa! Un servei meravellós! Gràcies! Faci gent, entri! On estàs? Gràcies, senyor. Veure, quan estava fent la meva vigilància pel parc, he trobat uns objectes de valor que s'han extraviat. Sembla que són seus, senyor. De valor? Ja podem entrar, jovenet. Jay, Michael! Winifred, no et posis sentimental. Ja no seria massa dur amb ells. Han d'estar rendits pels passeig que han fet. Nens, veniu immediatament. Bé, perdona'ns, pare, però és que hem perdut a la Katie. Feia molt de vent i l'Estel ens ha estrat els dos. És veritat, és l'Estel qui s'ha perdut, no els nens. Agent, crec que això sóc. Puc resoldre aquest assumpte. La veritat és que l'Estel no era molt bo, com que l'hem fet nosaltres. Si ens haguessis ajudat tu a fer-lo. Excel·lent idea. Ajuda'ns a conèixer. D'acord? I estic veritablement agraït que hagi portat els meus fills. Si vol passar per la cuina li serviran el que vulgui. Gràcies, però ja li dic que estic de servei. Gràcies, senyor policia. De res, senyora. Bona nit, senyora. Bona nit, senyor. Sento moltíssim el que ha passat, George. Suposo que haurem de parlar-ne. Suposes molt bé. Ellen! Sí, senyor? S'emporti els nens immediatament. Ho sabia. Quan les coses es posen malament a aquesta casa, qui paga els plats trencats? Jo, està ben clar. Aquí no es necessita una noia honrada i treballadora. El que es necessita és una domadora de peres. Ho sento. Però quan vaig triar la Katie, pensava que seria inflexible amb els nens. Tenia un aspecte tan formal, tan seriós... No confonguis la formalitat amb el mal de fetge. Miraré de fer-ho millor, la propera vegada. La propera vegada? Hem tingut 6 mainaders en 4 mesos. I totes han resultat un desastre. Amb això estem d'acord. Triar una bona mainadera és una feina important i delicada. Es necessita perspicàcia, serenitat i una mica de psicologia. I en aquestes circumstàncies crec que jo mateix tria la propera. Faràs això per mi, George? Per buscar mainadera convenient, s'ha de fer convenientment. Posaré un anunci al Times. Prens nota? Sí, sí, de seguida. Es necessita... No, no! S'exigeix mainadera respectable. Sensata, ha de tenir autoritat, energia i disciplina. Això és precisament el que necessiten els nostres fills. Una persona enèrgica que els ensenyi a obeir sense l'aplicar.
que prens nota, Winifred? Sí, sí, al peu de la lletra. Una casa ordenada és com un banc. Cada un fa una funció exacta. Escriu això ben clar. El meu lema sempre ha sigut serietat, austeritat i pulcritud. No tolero el desordre, la confusió, el caos, l'anarquia. Mainadera indisciplinada, abstenir-se. Esplèndid, George, quina inspiració. El Times els agradarà molt aquest anunci. Pare. Què? Hem estat pensant en el que ha passat i estem arrepentits. No en tinc cap dubte. Hem fet un mal en escapar-nos. Sí, molt mal, però prometem no tornar a repetir-ho. M'alegra molt que estigueu decidits a col·laborar. Clar que sí, per això volem posar un anunci. Un anunci? Per què fer? Per buscar mainadera. Heu escrit un anunci? Jo crec que els hem d'escoltar. No dius que t'alegres de que col·laborem? Sí, però... Està bé! Es necessita mainadera per a dos nens molt bons. Això de molt bons és bastant discutible. La niñera que buscamos la queremos sin verrugas, ja, sin gruñir jamás, sabrá cantar. Això ho he posat jo. Con las mejillas sonrosadas, muy alegre y confiada. Bé, crec que ja està. Deixa-ho acabar. Que sepa fer un buen pastel, silbar también, que a pasear nos lleve Ricino, nunca nos dé. Ha de darnos golosinas, no debe oler a naftalina. Això també ho he posat jo. Si no, no riñes ni castiga, siempre hemos de hacer lo que nos diga. Sus lentes jamás tendremos que romper, ni le hemos de echar pimienta en su té. Aguardando quedan ya los niños Jane i Michael Banks. Perfectament bé, ja era prou de disbarats. Us podeu anar d'un. Intentaven ajudar-te, no són més que uns nens. Ja sé que són uns nens, per això sóc jo qui m'encarregui de l'assumpte. Berrugues, cançons, passejos, és ridícul. Menys mal que ja sé el que s'ha de fer, i ho faré de seguida. Posi'm amb el tall, per favor. No, no som número 1. George, per què ets sempre tan impulsiu? Times? Hola, sóc George Banks, al carrer de la Cirera. Vull posar un anunci al seu dia. A favor i lluny, estiguis amb un estrany.
respondre. És la que demanava. Haurà llegit l'anunci? Segur. A mi m'agrada, tu? Ellen! Si pots fer-nos passar, per tot. Poden passar. Perdón. Gràcies. Pregunto si vostè és el pare de Jane i Michael Banks. Naturalment. Haurà portat els informes. Me deixa mirar-los? Tinc per principis no donar informes. Segons el meu entendre, és un costum molt antiquat. De veritat? Ja parlarem d'això després. Serà el millor. Aleshores, parlant de les meves condicions. Primera, no tinc berrugues. A la vista està. Segona, saber cantar. No em faig malament del tot. Tercera, saber jocs de totes les classes. Estic segura que els nens es divertiran molt jugant amb mi. Oh, però no han trobat aquest paper. Però si pensava que l'havia trencat. Perdoni. Quarta, ser carinyosa. Soc carinyosa, però inflexible. Ha perdut quelcom? Oh, sí, aquest paper. Vostè és el senyor Banks, no és veritat? I ha posat un anunci sol·licitant una mainadera? Sí, Banks, sí. Aleshores, perdoni'm, està malalt? Espero que no. Bé, parlem del sou. Aquest punt no està molt clar en l'anunci. Anunci? I hem d'aclarir també altres coses. Sí, altres coses. Cada dos dimarts tindré el dia lliure. Sí, el dimarts sí, sí. Encara que pensant-ho bé, una temporada de prova serà el millor. Em quedaré una setmana, suficient. Vaig a veure els nens, gràcies. Tenca la boca, Michael. Així estàs molt lleig. Bé, no us deu així. Passeu endavant. Vinga, un got. George, pots saber què fas? Estava triant mainadera. Estava. És que ja l'has triat. Sí, crec que ja ho he fet. On està? Doncs a l'habitació dels nens, clar. L'he posat a treballar immediatament. Que intel·ligent ell. Jo no l'havia trobat en 10 dies. Digue'm, és tal com demanaves a l'anunci? Bé, és que ha sigut tan ràpid. Creus que serà inflexible? Sabrà manar i sabrà moldejar els nostres fills? Que si sabrà moldejar-nos? Crec que sí. Això espero. En aquest cas, és millor que diguis a Ellen que despedeixi les altres. A les altres? Ah! Ellen? Sí, senyor? Digui a les altres mainaderes que poden marxar. Allò ja està ocupat. A les altres, senyor? Sí, esclar. El lloc ja està ocupat. Quantes mainaderes teniu que necessitem en aquesta casa? L'habitació està una mica desordenada. Sí, sembla més la gàbia dels monos. Què portes aquí? Una bossa. Per guardar-hi l'escombra? No diguis tonteries. Aquesta és la sala d'estar. Podràs mirar per la finestra i veuràs el jardí. Bé, no és el palau de Buckingham. Però està net. Sí, no quedarà malament del tot. Amb un toc aquí i un altre allà. Comencem pel principi. Per a posar el paraigua, que falta un paraigua, oh, aquest mirall és massa petit. A mi sempre m'ha agradat veure amb la cara d'una vegada. Però si la bossa no és res! No jutgis les coses per les aparences, i menys una bossa de viatge. Jo no ho faig mai. Una bonica planta alegra qualsevol avió.
Aquí està. Vinga, veniu. El camp ben alt, Maite. Tal com m'imaginava. Molt tossut i desconfiat. Molt desconfiat. Aquí ho dic. Ara tu, Jay. Una mica set ciències i bastant desordenada. I què diu de tu? Anem a veure. Tira la punta. Tal com esperava. Mary Poppins. Pràcticament perfecta en tot. Mary Poppins és el teu nom? M'agrada molt. Gràcies. També a mi m'agrada. I ara voleu que comencem? Començar què? No dèieu en el vostre anunci que sabeu jugar a moltes coses? Sí. Doncs bé, el primer joc se'n diu començar bé, estalvia treball. Em sembla que no m'agradarà. En altres paraules, hem de posar cada cosa al seu lloc. No t'ho deies jo que era una bruixa? Comencem ja? És un divertit joc, veritat, Mary Poppins? Bé, segons es miri, veureu, cada treball té quelcom de divertit. I si trobeu aquest quelcom en un moment, saps? Es converteix en un joc. I divertiros lo brajeis, mejor si así lo hacéis, el ser feliz, un truco es al fin. Con un poco de azúcar, esa píldora que os dan, la píldora que os dan, pasará mejor. Si el poco de azúcar, esa píldora que os dan, satisfechos tomaré. Construye el pájaro su hogar sin tregua y con afán lo ves, sus hojas y ramitas transportar. Pero no obstante su inquietud, su canto va de norte a sur y su labor convierte en diversión. Mejor si hay un poco de azúcar y esa píldora que os dan, satisfechos treballant. Deixeu-vos fer així. No esteu malament, però no hem de perdre temps, així que marxem. Caminem. A veure. Vinga, un cos. Com un poc, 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 com un poc
Yeah.
rayo está el sol, dan ganas de volar. Nunca verde así el prado con un cielo igual. Oh, qué alegre ilusión decir con Mary, Mary me hace a mí soñar. Estás cambiando mi mica, ¿eh? Cuando llueve ya hay que resguardarse, Mary puede al sol llamar. Explicar mil maravillas sabe, y sabe hacer hablar hasta una flor. Si a Mary ves llegar, feliz será, tu corazón te hace plim plom. Estás tan boig com sempre. Y alegre ilusión es ir con Mary, qué bueno es ir con Mary a pasear. Qué alegre ilusión es ir con Mary. Mary me hace a mí soñar. Cuando llueve y hay que resbalarse, Mary puede el sol llamar. Explicar mi maravilla sabe, que sabe hacer hablar hasta una flor. Thank you.
Mmm!
aquesta moció es pot, sí? Sí. Et quedaràs si prometem de ser bons? No me'n fio de les teves promeses. Fàcils de fer, fàcils de trencar. Però què faríem nosaltres sense tu? Em quedaré fins que canvi el vent. Mary Poppins, com canviarà? Ja està bé de preguntes. Ara, a dormir. No podem dormir després de les coses que ens han passat avui. Quines coses? Quan ens van posar dins del quadre que va pintar verd. I hem posat els cavalls i s'han escapat els cavallers. I quan hem anat a la cera de guilla. Guilla vista, guilla vista. Però què dieu? És que no te'n recordes? T'ha guanyat la carrera. Una mainadera tan seriosa com jo en una carrera? Però quin disbarat és aquest? Però si jo anava a teuladera. Cridarem guàrdia si dieu una paraula més. Està clar? Tot això va passar, ho dic jo. A dormir. No, ara no puc dormir. Mary Poppins, no tenim son. Està bé, com vulgueu. Molt bé, tindré d'explicar-te la diferència que hi ha
entre la paraula alegre i aquesta insensata irresponsabilitat. Perdona, estimat, tots els teus llocs! No m'hi oposo, que està optimista i alegre, però s'ha de guardar el tabú respecte. I et diré una cosa més. No em plegaré de braços i deixar que aquesta Mary Poppins acabi amb la disciplina de casa meva. Estan passant coses estranyes des de que va arribar a aquesta casa. Truco a Manel, estimat. I a més, estimat, te recordo que s'ha d'arreglar el piano. Quan toco un instrument m'agrada que estigui afinat. Però si tu no saps tocar... Unifet, és una observació impertinent. Atenció! Hola! Bon dia! Bon dia, almirant! Michael, vols dir-me quin camí portes aquest matí? Vas a buscar un tresor amagat? Anem a casa de l'oncle Albert! Molt bé! Segueix el camí a velocitat de creuer! A les seves ordres, senyor! Vinga, senyor Bitàcora, anem per feina! S'ha de rentar el casc i netejar les escotilles! Albert, m'alegra que estiguis aquí. He vingut en quan m'entraràs. Digue'm, com està? Mai havia dit tan malament el pobre oncle Albert. On vas amb els nens? És contagió, ja ho saps. Et sortirà, ja? No tingueu por. Oncle Albert! Oh, quina visita més inesperada, Mary Poppins. Estic encantat, verdaderament. Verdaderament encantat de veure't. Oncle Albert, recorda el que em vas prometre. Oh, no, ja sé que tu vas... Ja sé que t'ho vaig prometre. He intentat complir, de veritat. Però me diverteixo tant, diguent, però quan començo ja no puc parar. És el que em passa, que m'agrada riure i em fa molta gràcia. Ja, no riguis, esperat que es posi pitjor. I em sembla que ja està molt greu. S'ha de posar una cara molt seriosa. L'última vegada em podria de riure! No, ja et trobo a falta. De veritat? No, no, jo estic jo. Eh, on aneu vosaltres? Qui és aquí? Oh, benvinguts, nens, benvinguts. No us agraden tant mi. Però no, una mèria! Vaya manera de comportar-se. És el més lamentable que he vist a la meva vida. El que esteu fent no té nom. El que posi de nom. T'he explicat el que li passa al meu germà? Té una feina en una fàbrica de matalassos. Una fàbrica de matalassos. I què fa? Es posa el dia d'avui per provar de saber! Provar de matalassos. Ai, tu m'has inventat. El que esteu fent no té cap nom. El propòsit de nom. Conec un tipus amb una pota de poc que diu a mi. I quan te diu l'altra pota? Vale, és l'hora del test i no permetiré que es canvi l'horari. Oh, mira, he preparat un esplendidre per tots. Hauràs d'escalfar-lo de nou. Bé, és que jo pensava que us agradaria el tefret. Gràcies. Moltes gràcies. Atenció als peus, no trepitjar la mantega. Molta atenció. Ja sabia jo que confiaries, Mary. Oh, és formidable. Hi ha de tot. I ara segurament també voldrà que us serveixi. Bé, si no hi ha res més remei, a la vostra edat i fent aquestes tonteries. Dos sucres en clave? Sí, per favor. Ves? No, gràcies, no prens sense sucre. M'agrada que hi pujat. Amb tu ens divertirem més. Està bé, serveix una mica de llet per a Michael i una altra mica per a tu. Fa molt temps per aquesta època que està? I a propòsit de temps, l'altre dia quan va veure que hi era l'altre, el meu amic va anar a la cabra amb un llet. I com que pegui fred horrible, en comptes de llet s'esquiva a sortir un gelat de maduixa i vermell.
Gràcies, Mary. Ho estic passant tan bé que em farà que deixo tots d'aquí una temporada. Ens quedarem, perquè no hi ha manera de baixar. Sí que n'hi ha. No voldria dir-ho perquè et precis pensar en el cos. Sí. Doncs ja pots anar pensant. És una pena. Ja està, això ho tinc. Ahir quan la senyora del costat va obrir la porta, em va trobar un home. Finalment li va dir, ho sento moltíssim, però acabo de trobar el seu gat. Això és molt trist. Pobre gat. I l'home li va dir, com que jo l'he matat, el voldria substituir. I la senyora li va dir, em sembla molt bé, però vostè sap que s'ha ratolit. Ho veu bé, que cap quina bona matriu en tens una bona pitrama. Nens, ja està bé de gràcies. És hora de tornar a casa. Oh, no, això sí que és trist. El més trist que he sentit de la meva vida. Va, nens. Vinga, un, dos. Però marxeu de veritat. Molta gent ha de veure i ens ho passem molt bé. Ells tenen de marxar i me quedo aquí sol i trist. No te plores. Acorda-me. Tornarem un altre dia. Ens hem divertit molt. Queda't amb l'oncle Albert, vols, eh? Sí, em quedem amb tots. Gràcies. Escolta, oncle Albert, tinc una podia reservar professions com aquesta. Vols que te l'expliqui? Oh, sí, em fa molta falta. D'acord, bé. Això li va passar al meu home. Passa molta fred a l'hivern. I l'altre dia van comprar-se un parell de calçotets llargs. I l'amo de la botiga li va preguntar el vol molt llarg si us va contestar el noi. Doctora Mas? Jo l'he morit, que no hi ha res, que m'ho he creixat. Que sí, que m'ho he creixat. Algú s'ha retrasat, Mr. Banks. Escolti, li passa alguna cosa, Banks? Pare, tenim moltes coses que explicar-te. Jo sé un acudit. Ens hem divertit molt amb Mary Poppins. Bé, te l'explicaré. És un home amb una pota de pal que juga a Smith. Smith? No coneixem com a Smith. L'altre home li diu, com es diu l'altra pota? I hem anat cantant del terra. Benet, per favor. Mary Poppins diu que ens divertirà una altra vegada. Ah, Mary Poppins ha dit això? Anem a la vostra habitació. Mary Poppins! Vol fer el favor de venir a mi? Sí, senyor. Mary Poppins, sento molt el que li diré. Bones tardes, George. Que és que passa alguna cosa? Em sembla que sí. M'encantaria saber-ho. Prens l'estima per la reunió? La senyora és feminista. És companyeta de Takeris. Sí, George, em quedaré. Mary Poppins, haig de confessar que estic molt disgustat amb vostè. Li ha arribat el torn. Aquest discurs l'he sentit moltes vegades. En part, sóc responsable de permetre que els nens passin el dia dedicat a frivolitats inútils i diversions perilloses. Però ja és hora que aprengui, que la vida és quelcom molt més seriós. George, recorda que no som més que uns nens. Per això, davant del que ha passat... Estimat, estàs segur del que faràs? Completament. És el meu deure advertir seriosament que aquesta és una casa ordenada i tranquil·la. Potser vostè ignori que el meu lema és austeritat, serietat i pulcritud. No vull el desordre, la indisciplina i el caos. Com vostè comprendrà, això no és gens convenient. Estic amb vostè. Els nens se'ls ha de saber educar-los amb aquests sants principis. Se'ls ha d'ensenyar que la vida no és un joc. Resumint, em preocupa molt sentir dir que han estat dintre un quadre, que han guanyat una carrera, que han anat a la caça d'una guilla. Bé,
Això no és massa important. És un esport tradicional. Però granar a terra, això és el com. Granar a terra i amb un home que té la pota de pal, em sembla bé que els porti al passeig, però sempre a llocs instructius, on aprenguin coses pràctiques, no aquestes paraules absurdes com supercalifragilístico espialidoso. Sí, això mateix. Pujar els cavallos o explicar contes no serveix per res. No és útil. I els nens han arribat a un punt d'han d'aprendre coses més serioses. Coses de profit. Ah, aleshores vols que sigui com vostè. Exacte. Com un gran libro de caja al mundo de vender, en donde interesmece el interés. Això mateix. I al comprovar que aumenta el beneficio más, sentiste este ben lleno de emoción. Ben! Tienen que ir en pos del ejemplo. El meu exemple. Con dignidad, sus pasos seguirán. Els meus passos. Mañana como espera ver. Puede ser que a tu lado vaya con luces. ¡Magnífico! Això és tot una vegada. Has preguntat per anar a on? Hola. Naturalment, com vostè ha dit. Jo ho he dit fa un moment. I ara em permet que em retiri. Demà serà un dia important pels nens. I han de dormir bé. Bona nit. He dit jo que m'emportaria els nens al banc? Jo crec que sí que ho has dit, estimat. I per què no? És una magnífica idea. I els hi feia falta per desintoxicar-los de l'ambient femení i ensuflat d'aquesta casa. Bona idea, sí senyor. Molt bona idea, excel·lent. Mary Poppins, no volem que marxis. Jo? Però què estàs dient? Que no t'han acomiadat. A mi? Però si mai m'ho han fet. Mary Poppins s'ha d'anar amb nosaltres! Deixeu-ho arribar com si jo fos una noia. Està bé. Escolteu-me. Els nens bons que volen sortir amb el seu pare han d'anar al mig, allí. Sortirem amb el pare? Sí. Però si mai ens ha portat de passeig. Ni mai ens ha portat de cap lloc. Com ho has aconseguit? Aconseguit què? Tu li has dit al pare que ens portés de passeig. Veritat? Quina impertinència estàs dient? Com podria jo fer una cosa així? I on ens portarà? Al banc? Anirem a la ciutat i veurem coses molt boniques que el pare ens ensenyarà. Bé, però moltes vegades les persones ocupades encara que no tinguin culpa. No veuen més enllà del seu nas. El pare no veu més enllà del seu nas? Vull dir que a vegades. Les coses petites són coses importants. Oh, mira la catedral! El pare hi passa tots els dies. Pare, pare, llena de temps no ve. Thank you.
de silenci i ordre. Així que comporteu-se correctament. Jo em pensava que eres el propietari del banc. Sóc un dels funcionaris importants. I el director m'aprecia. Comprens? Michael, mira! És ella! Ella? Qui? La dona dels colors. Està on Mary Poppins va dir que estaria. La veus, pare? Clar que la veig. O creus que la veig més enllà del meu nas? Escolta, pare! O què estàs dient? Els coloms, dos penis. Diu que vam menjar pels coloms. Què volíeu que digués? Podem comprar-li a menjar? No crec necessari. Tinc dos penis de la meva guardiola. Comprem un paquet. Malgastar els vostres estalvis. Amb mocallots. Esteu bojos? Mary Poppins! No m'importa el que Mary Poppins digui. I no vull sentir que no fins que arribem a casa. Sí, aquests penics són meus. Michael, no et permeto que malgastis el cent. Quan arribem al banc, t'ensenyaré el que pots fer amb el cent. Ja veuràs com te semblarà molt més interessant. Fora banc! Qui són aquests nens? Són els meus fills, senyor. Ho suposava, però... Per què venen aquí? Volen obrir un compte. Ah, de veritat? I quants anys té vostè, jove? Dos penics. Pel menjar dels coloms. Dos penics. Dos penics. Que així vaig començar jo. És el director del banc. El famós senyor. Un gegant de les finances. Un gegant? Pare, són els fills del senyor Banks. Vol obrir compte a la mama, excel·lent. Excel·lent idea. A més ens distinguem, a més ens instruirem. Així que tens dos penics, eh? Deixa'ns que els vegi. Vam a menjar dos coloms. Quina tonteria! Què aconseguiràs amb això? Que se'n reixin! Si a dos penics se'ls volen donar, guanyen més. En avant, sempre augmenta el capital. És normal. El pedret, senyor? Endavant, bancs! Fixa't, Marta, seràs propietari. Tren de l'Àfrica. Exacte. Torres al Brasil. Els vaixells, l'impari dels vaixells. Molt catalans. Més coses, més coses. Canals on es cobra per passar. Més imaginació. Plantacions de te. Aviat comeràs. Tipus, monos, finques, fàbriques, colors. Pensis bé com faràs. Vés-te un petonet del banc! Trenta! Negocis mil! Tapis! Són aquí! Fai públic! Tirat! Bam! Mentre la dispeixen amb l'anglesa, la terra és tira. Mira com la mans d'anglesa caigui amb la terra que va. Has comprès, Michael? I tot això per dos petits! Donen, benvingut al nombre de la família dels invasors. Michael! Segura? A mi em sembla al revés. Teniu a la vostra
Fox, a Jones de Guàrdia i a mi. Però qui cuida el vostre pare? Contesteu-me. Quan es troba curat, què fa? Ha de resoldre-ho en sol. A qui ho explica? A ningú. No parla del seu problema a casa per no preocupar-se. Ell sol se'n surt sense queixar-se i en silenci. De vegades fa molta pressa. Michael, calla! Ben, tu creus que el pare necessita que l'ajudem? Doncs jo no sóc qui per dir-ho, però crec que un pare sempre necessita que l'ajudin una mica. Va, anem cap a casa. Chin-chimini, chin-chimini, chin-chin-chiro, l'arañarse en las fuertes tendrás par de mí. Chin-chimini, chin-chimini, chin-chin-chiro, la suerte tendrás y mi mano te doy. Adéu, amiguet, fins a la vista. Sisplau, queda't fins que vingui el pare. Senyora, són els nens. Penseu que estan amb els seus pares. No us haureu escapat un altre cop, veritat? No, senyora, no s'han escapat. S'han espantat i necessiten algú que els cuidi. Oh, esclar, nen, poc fins els cuidarà. Oh, no, com jo els faria lliure. Ella, no podria... No puc, senyora, haig de netejar la vagina. Tu us vostres veure avui? Tal qual podrà, està fent el pudim. No es podria quedar vostè bon home? Ha sigut tan amable que t'has fet? No, senyora, haig de marxar a netejar una altra xamanella. Xamanella? Per què no ho havia dit abans? Precisament, la xamanella del menjador està espallada. Però... I a més, això li va tirar molt als nens. Adéu! Les herramientes podrien ser aquí. És molt especial. I sempre hi ha el futur. Yeah.
sopar. Llavors tu, vostè, i també el sopar. Sí, senyor Dou. Estaré a les 9 en punt. Jo que somiava en arribar a ser un home important. Algú tan gran i poderós com el senyor Dou. Tota una vida de sacrificis. Tota una vida dedicada a aconseguir una brillant posició social i quan estàs a punt d'aconseguir-ho, veus que els teus projectes s'esfumen i que ho veus tot en un moment. La vida és una mica, jefe, què crec? De tot el que penso, aquesta dona estimuliada té la culpa de tot. Des que va entrar en aquesta casa han començat els meus problemes. Mary Poppins? Sí, sí, ella mateixa. Aquesta marida Mary Poppins té la culpa de tot. Ah, conec molt bé aquesta noia. És la vacanta con un poc, co de tocar quien es que... Comer, si quieres, me va a cambiar un pastel. Sí, és això. És exactament el que deia. Fins ara no ha dit més que tonteries. I per la seva culpa has de prendre aquesta vergant pastilla. Con un poc, com de sucar el secreto es. Però una dosi, que li puede ser. És el millor per combatre les preocupacions. Ara ho comprem tot. Em van matussar perquè portés a Gil i Maia al bar. I allà ha començat com l'entrenou. I vostè s'ha deixat tant de passar. Hi ha hagut d'haver vingut al banc? És increïble. Un home tan important i amb tantes ocupacions com vostè. Vostè? Un podria pagar de les finances? Com pot haver fet una cosa així? No m'ha malgastat el seu precís temps amb aquestes contentes. Si els seus fills estan contents o tristos, si riuen o ploren, vostè no s'ha de preocupar. Sempre sap el que ha de fer. No és cert, senyor Bancs? Bé, escolti, reconec ja que... Ja saps què vol dir-me, vostè? Té sempre tantes i tantes coses a fer que mai té temps i molt menys per intentar ser feliç o altrament. Però no s'ha de preocupar. Un bon dia els seus fills es faran gran i el deixaran sol. Aleshores ja no tindrà més problemes. Encara que comprengui que s'haurà trobat. Con un poco de juzgar esa pedra que os dan, la pedra que os dan, pasará mejor. ¡Adiós, jefe! ¡Y perdoni por las molestias! Ara, sentim-ho dels dos penics. No sabíem que t'anava a afectar tant. Té, pare, els dos penics. Així s'ha arreglat tot, veritat? Sí, gràcies. Papi, llegui barret, pans. Ho ha dit, senyors. Bé, obre el gram. Sí, pare. L'any 1773, un empleat d'aquest banc va deixar imprudentment una gran suma de cèntims per a financiar una partida de a les colònies americanes. I sap vostè què va passar? Sí, senyor, clar que sí. Quan el vaixell va arribar al port de Boston, un grup de pirates disfressats d'indis van assaltar la nau i tota la mercaderia al mar. Això va impedir que prenguessin el te als americans. Exactament! Aquell préstec no va ser tornat. Això va produir el pànic dels nostres clients i van detirar fins l'últim pànic del nostre banc. I des d'aleshores no s'havia produït una situació igual fins avui, provocada per l'indigna conducta del seu fill. Conega vostè? No ho nego, senyor. I estic disposat a acceptar la responsabilitat en nom del meu fill. Ja esperes, el gra, el gra. Sí, pare. ¡Máxalo! Gracias. Bé, tinc el que va dir abans. Bé, quan no se sap què dir, l'única cosa... No, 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 li he preguntat, i tinc el que va dir. Només una paraula, senyor. Quina? Supercalifragilístico espialidoso. Què?
califragilístico és fialidoso. Mary Poppins tenia raó. Em sento cada vegada millor. Què està dient? Aquesta paraula no existeix. Sí, sí que existeix. I és una paraula estupenda. Ningú sap el que existeix i no existeix. Tot és una aparença. Per exemple, en aquest moment vostè no existeix per a mi. És vostè un insolent jove. A propòsit de jove, vol que l'expliqui un acudit realment sensacional? A mi? Sí, senyor. Dos nens encantadors, Jane i Michael, es troben un dia pel carrer. Jane li diu a Michael, conec un home amb una pota de pal que es diu Smith. I Michael li diu, i com es diu l'altra pota? Pobre abans, s'ha donat poc, criden en guàrdia. Supercalifragilisticexpialidocious. No et comportaré que vingui amb mon pare. Tingui aquests dos perics. Són meravellosos, són supercalifragilisticexpialidocious. Els guardi ben guardats a la seva caixa forta. Adeu. Pans, on va vostè? No ho sé. Potser passar unes vacances dintre un quadre pintat de la vorera del parc. O potser que pugis cap a dintre. O guanyo un derbi. O potser que em dediqui a arreglar més cel. Només Mary Poppins ho sap. Poppins? Sí, és la Bellavera. És ella qui canta aquesta meravellosa cançó. Pobre abans, està com una cabra. Una porta de pal, anomenada Smith. Ara, què passa? Acaba de venir el vent, senyor Bitàcola. Ara ve de l'oest. No li importa res del que ens passa. Va prometre quedar-se fins que canviés el vent. Veritat, Mary Poppins? Em passes el penjador, per favor. Mary Poppins, ja no ens estimes. Jo us estimo molt, però hi ha altres nens que necessiten consol. Sí, senyor, això mateix. Jordi. Carrer de la Cirera, número 7. Ah, sí, el primer que hem fet ha sigut telefonar al banc on treballava. Ens han dit que nit l'han acomiadat. Sí, qui s'ha de fer capaç un home en moments de desesperació? No estaria bé de rastrejar-li. Hi ha un joc molt popular entre els suïcides. Crec que era un home molt respectable, senyor. No, no hi ha cap enrenou que jo sabia. Portava una vida molt ordenada. Almenys era el que diu que tot el dia. Corro poc, de tocar en la vida. I el tant... Eh, no, senyor! On hi ha un senyor? Sí, és el que és, senyora Bant. Parli una mica de tocar. No puc sentir el que em diu l'inspector. Jus, què ha passat a Bant? Bant ha convidat mentirant al carrer. S'ha tornat boig, el pobre. Això és el que hi ha passat. Boig i rematat. Què has estat fent, subterrani? Ho veuràs de seguida. On estan els nens? Ei, Michael! A vos que no us tira. De veritat, que no és el meu pare. Y las nubes
riure. Ho sento, senyor. Quina tonteria. No sé per què sentir-ho. La veritat és que va morir molt divertit. I el pare ha deixat un lloc vacant de conseller. Gràcies, de veritat. Moltes gràcies. Alumnes de sisè del Col·legi d'Empúries. I els nens i nenes que han donat vida als personatges són els següents. L'almirant i ajudant Miquel Ángel León i Òscar Fletxa. Xiomara Morales, Amandín Garriga i Azahara Molina. Personatges de l'escena 7, Mari Márquez, Alba Gallego, Oliver Corney, Albert Tornos i Timo Volke. La gent del parc i el banc, Àurea Ribas, Magí Griver, Adrià Muñoz, David Álvarez, Marc Oliveres i Eric Molina. Els agents que han posat ordre, Carles López i Nani Pérez. L'oncle i àvia dels Coloms, Eliseu Lavado i Letícia Canavaggio. Tots aquests personatges han acompanyat els que ja havien presentat al principi, que són els dos pares. Les dues mares. Les nenes, els nens, les Mary Poppins i els verds, els escures femenelles. Els alumnes que han donat vida a les cortines, llums, efectes especials, acomodadors, que són els que pugen dalt l'escenari. També agrair les col·laboracions de les mares i pares que darrere de les cortines han maquillat, pentinat, vestit i especialment els pares que, com aquell que fa una carrera contra el rellotge, han canviat els decorats en un temps rècord. A tots ells i a vosaltres amb la vostra presència, moltes gràcies. No ens tornarem. Si us ha agradat, us esperem a 2:15. Bona nit. Senyores i senyors, abans de marxar, us demanaria un moment més la vostra atenció. La senyoreta Mary Poppins ens ha comunicat que dins de la bossa hi ha trobat dos objectes per entregar a dues persones molt estimades. Per tots nosaltres,
demanaríem al en Jordi i a la Caterina que sortissin a l'escenari. Cada dia durant els últims 15 dies ho han aconseguit en 2-3 minuts. I mares també, perdó. Perdó, les que hi han hagut allà darrere, pentinant, maquillant, ajudant a vestir amb algun que amb els nervis no es acabava de fer. La mare d'Andreu, que ens ha ajudat amb els balls. La senyoreta de música, que també ens ha ajudat amb la música. I tots vosaltres, els espectadors, sens dubte. I també estaré com la Mary Poppins, no sé quina paraula dir, però l'Albert, el conserge, sempre me diu que sóc home de fort fer. Amb més activitats del darrer cap de setmana. Mary Poppins i els alumnes de 6è del Col·legi Públic Empúries van ocupar la Sala del Cerc en una excel·lent obra de teatre. L'assistència de públic va ser massiva, un públic que va disfrutar amb un bon espectacle. El dissabte dia 29, el diumenge 30 i el dilluns 1 de maig es va representar a la Sala del Cerc la comèdia musical Mary Poppins. L'obra la va representar als alumnes de 6è curs d'ensenyança primària del CEIP Empúries. La Sala del Cerc es va omplir completament els dos primers dies i només van sobrar una dotzena de seients el dilluns. Se'ns ha informat que l'assistència de públic ha estat d'entre 650 i 700 persones. L'espectacle el van presentar David Álvarez i Alba Gallego.
L'obra, que va durar unes 2 hores i mitja, comptant la mitja part, tenia diferents entractes, en els quals es feia el canvi de decorat. L'activitat a l'interior de l'escenari era frenètica. Vegin. Parlant ja de l'obra i dels artistes, cal dir que els personatges principals se'ls representaven nens diferents en cada part. Per exemple, la protagonista, Mary Poppins, la representava Ketsia López a la primera part i Laura de Blas a la segona. Igualment, els papers de pare, de mare, Bern i els dos fills de la família, Jane i Michael, els van protagonitzar dos actors diferents. Els més de 50 nens de 6è curs van participar en l'obra, si no actuant, participant en la tramoia, fent d'acomodadors, controlant les cortines o fent qualsevol altra tasca. Tornant a l'escenari, s'ha de destacar que algunes de les cançons les van interpretar els mateixos nens, que no ho van fer gens malament, i ho van fer en directe. Escoltem-ne un fragment. També va ser important. A més dels canvis de decorat, van ser també els responsables de les sancions de perruqueria i maquillatge, per tal de caracteritzar els diferents personatges. Els pares també eren els responsables de l'organització dels vestuaris. L'obra, segons el públic, va ser entretinguda i molt ben representada per tots els nens. Algunes persones en van repetir i ho van veure més d'un dia. Aquesta representació de Mary Poppins servirà per recaptar diners de cara a l'excursió de fi de curs al Delta de l'Ebre i s'afegeix a la venda d'arbres de Nadal, polvorons, bombons i nadales de l'època nadalenca i també a la venda de roses de tot just fa una setmana a la Diada de Sant Jordi. Hi han col·laborat, entre d'altres, els pares dels alumnes de 6è, l'àrea de cultura de l'Ajuntament, l'Escalenc, Ràdio L'Escala, Marta Andreu, Francesc, l'antiquari, Remei Arnau, Joan Àngel Tomàs i Televisió L'Escala, que va registrar la sessió del diumenge. El darrer dia, dilluns, els alumnes van donar una sorpresa al seu director, Jordi Piqué, i a Caterina Andreu, per la seva dedicació. Jordi Piqué es va emocionar i se li van escapar algunes llàgrimes mentre agraïa el detall dels nens. Tot acabat, i ja sense nervis, tot eren cares de satisfacció. Al final van parlar una miqueta amb el director i també amb alguns dels actors. Doncs mira, valorar la història hauria de començar el mes d'octubre. Doncs ha sigut molt positiva perquè els nens han après molt. Alguns que no sabien llegir gaire doncs han llegit molt més bé perquè han hagut de llegir l'obra diverses vegades. Se'ls ha anat la vergonya, que també eren alguns molt vergonyosos. Han après a cantar, han après a actuar i s'ho han passat molt bé, i jo també.
Al final llàgrimes, sí, perquè ja ho he explicat, sempre me diuen que sóc home de poca fe, i és veritat, fins que no ho veig m'acosta molt, sóc molt pessimista, però han demostrat que eren capaços de fer-ho, i a més un comportament excepcional i exemplar els que han tingut darrere les cortines, que costen 30-40 nanos que puguin estar tan quiets esperant el seu torn, i tothom ha estat en el seu punt, al moment de sortir, i tota la màgia ha funcionat. Pot apuntar l'any que ve? No, deixa'm descansar de cares a l'any que ve, veurem. Si m'ho demanen, doncs sí, estic a punt. No, volia dir, fa 3 dies no estava gens a punt, però ara, després de l'èxit que han tingut i de l'home que han fet, doncs em veig encara efectuat a qualsevol. Estic un cavall de fusta amb els homes que han canviat el decorat a dalt. Això, que costi que no ho hem pas ensenyat, eh? Expliqueu-me si està gaire difícil el teu paper, va. No, una mica. Què costava més? Va, digue més coses. Representar-ho era més difícil. I tu? Jo. Digues? Va. Doncs que el primer dia ha estat molts de nervis i... I ara què passa? No sé què dir, no sé, maco. M'he divertit molt, perquè ho he fet amb els meus amics, i si ho hagués fet amb altra gent, doncs no em vaig divertir tant. Pues que ens hem passat molt bé amb en Piqué, perquè feia riure a vegades, però és molt serio, quan ho té que fer al teatre, i mira, ho hem passat molt bé. Que ensenyar el teatre també era molt difícil, perquè en Piqué deia que ho tenien que fer més bé, que, no, que tenien que treure fora la vergonya i tot això, i al final ens ha sortit molt bé el teatre. T'ho has passat bé o què? Sí. Explica'm alguna cosa. Mira, que era molt avorriment al principi. No avorriment, que era una mica pesat, però era molt divertit al final. Sí? Sí. Ho tornaríem a repetir, home. Ja, cada dia, si volgués. Ha sigut molt guai, al principi nervis, però ara... Però guapa, la flipada, saps? Ei, és tan prou. En Piqué ens ha ratllat molt i ens ha apretat molt, però al final ho hem fet bé i ens ha felicitat, ara. Ja, i hem sigut els millors. Ho tornaríem a repetir-ho. Gràcies. Hola, sóc en Mauri i me n'alegro de tenir el professor en Piqué, perquè és molt simpàtic. Al final ens hem aixecat molt fent el teatre, però ens ha sortit molt bé. En Piqué no es pensava que ens hagués sortit tan bé. I felicitem en Piqué, i no, que m'ha agradat molt tenir aquest mestre. I... No, entre tots el felicitem. Tu, i què us sembla que hagi plorat al final? Molt bé, perquè suposo que en Piqué estava molt il·lusionat, perquè no es pensava que ho haguéssim fet tan bé, perquè els ensajos ens sortien una mica malament al principi, però després ja vam matxacant i ens va sortir molt bé el teatre al final. I per això he plorat.